Aquest llibre col·lectiu és el resultat d'un projecte de recerca finançat pel Ministeri i desenvolupat per diferents membres de la secció de Dret Penal i Criminologia, que té per objecte el principi de responsabilitat penal pel fet, que és aquell principi en virtut del qual, en un estat democràtic, el dret penal només pot castigar amb penes, lògicament, fets i no, en canvi, personalitats, caràcters, tarannàs, actituds internes o conduccions de vida. A través d'aquesta recerca hem intentat estudiar en què consisteix aquest principi, en què consistiria l'antítesi d'aquest principi, que és el dret penal d'autor, i quines serien les principals manifestacions d'aquest principi en les legislacions penals espanyoles i d'altres països. Pues dentro de esto hemos tenido en cuenta aspectos también político-criminales, sobre todo en este caso el profesor Víctor Gómez y yo, y también aspectos de parte especial como blanqueo y algunos que son parte general, parte especial como responsabilidad de personas jurídicas o quebrantamiento de condena, y no solo profesores de la UB, sino también de la Autónoma de Madrid, un profesor peruano también, un profesor chileno también, o sea que realmente ha sido muy abierto y creo que es un libro muy completo para entender lo que es ese derecho penal del hecho y no el derecho penal de autor, que es una tendencia actual que creo que es muy reprochable.